Matins complicats per anar amb tren des de Cardedeu. El robatori de cable de coure a la matinada de dimarts entre Mollet i la Llagosta continua afectant els usuaris. Aquests dies, els trens passen uns minuts abans del que és habitual en direcció a Barcelona. Aquests canvis han provocat que molts usuaris haguessin d'esperar-se a l'andana durant gairebé 30 minuts. Venim a buscar agafar el tren a l'horari habitual i ens trobem que acaba de marxar i hem d'esperar. És horrible, o sigui, horrible, perquè jo agafo el tren cada dia, ens costa uns diners a tots i, bueno, trobo que és horrible que en un dia no s'hagi pogut organitzar d'arreglar aquesta situació. A més, els usuaris s'han queixat de la manca d'informació proporcionada des de la guixeta. Tinc un aplicatiu de la Generalitat, de Rodalies, i he vist que allà els horaris sortien els trens des de Cardedeu cap a Barcelona a I-15 i I-45. I en canvi aquí a l'estació no ho tenen informat enlloc, la gent no té aquesta informació. Més enllà d'aquestes incidències, cal tenir en compte que la vaga convocada per part dels sindicats el divendres 18 de desembre ha afectat també les freqüències de pas.